Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La Universitat de València es planteja crear un nou campus universitari a Gandia. La gandiana Diana Morán, assenyalada com a futur relleu de Ximo Puig al capdavant del PSBB-PSOE. La Universitat de València té la intenció de crear un nou campus universitari a la ciutat de Gandia. En l'actualitat només es compta amb el Centre Internacional de Gandia, seu de la Nau Gran. El que es vol és que també a Gandia s'impartisquen graus i màsters. Per a convertir-se en realitat este projecte és necessari que s'impliquen més administracions, però ja s'estan donant les primeres passes. De moment no hi ha data d'execució per a este nou campus, ni tampoc estan definides les titulacions que en van a impartir-se. Abans cal que es faça un rigorós estudi sobre quines serien les necessitats. Una de les notícies polítiques del cap de setmana està, sense dubte, i la renúncia de Ximo Puig com a secretari general de Socialistes Valencians. De fet, l'última hora que s'ha produït avui mateix és que el màxim dirigent del PSBB-PSOE ha abandonat la seva acta de diputat en les Corts i que serà José Muñoz el nou portaveu parlamentari. De moment, totes les quiniales apunten a la gandiana, exalcaldessa i en l'actualitat ministra del Govern d'Espanya, Diana Morán, com la principal candidata a liderar el Partit Socialista. Per descomptat, hi ha més opcions. Ja veurem què passa finalment en el Congrés Extraordinari que s'anuncia per a finals de febrer de 2024 i també en el lloc que acaben altres rellevants dirigents socialistes de la comarca. De moment, fins que es produïsca un nou pronunciament sobre el tema de la mateixa Diana Morán, només podem recordar les paraules de l'actual ministra en Telesafor, en un context de campanya electoral a les eleccions generals, quan deia que esta qüestió no estava en la seva ment quan se li preguntava sobre la possibilitat de que fos la successora de Ximo Puig. L'Ajuntament d'Oliva preveu licitar a principis del 2024 tres projectes que encara estaven pendents del pla edificant. Concretament es tracta de l'ampliació del Conservatori Professional de Música Josep Climent d'Oliva, el nou gimnàs de l'Institut Gregori Mayans i la construcció de l'aulari, pistes i centre multiusos del Col·legi Alfadalí. Nosaltres recibim un correu per part de la Conselleria en què es diu que les anualitats, que són els plaços que uno es marca per tal d'executar aquestes obres, anaven a allargar-se en el temps, perquè bueno, canvia el govern i jo també entenc que han de mirar quina situació econòmica hi ha i com estan les coses. Anem a treballar colze a colze en els departaments corresponents perquè entre gener i febrer estiguem ja les obres adjudicades i que siga una realitat en el temps d'execució que puguem tardar. A finals de novembre, l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Pastor, junt amb el regidor d'Educació, Mario Vidal, es van reunir amb la Direcció General d'Infraestructures de la Conselleria d'Educació. El compromís és que, per fi, en esta legislatura, aquestes obres queden concloses. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El Club de Futbol Gandia ha sumat una nova victòria, tercera consecutiva, este cap de setmana, front a la Xeneta Unió Esportiva. Victòria importantíssima per l'entitat del rival, per com s'ha aconseguit, possiblement, el millor partit de la temporada, i damunt, perquè ha tornat a donar-li valor doble a jugadors i a la seua davantera, en concret, a Àlex García, qui feia el doblet i era el que donava la victòria al conjunt blanc i blau. Una primera part espectacular, on els de Sergio Campos van demostrar una vegada més que poden vèncer front a qualsevol rival. Una segona part en la que, encara que no hi haguera tan bon joc com en la primera, també va aconseguir aguantar el conjunt blanc i blau perfectament. És més, sumar el gol de la victòria d'una falta directa dels peus d'Àlex García, que li la llevava amb confiança a Alberto Escudero. Així pues, victòria importantíssima a nivell classificatori, a nivell d'imatge i també a nivell de pegar un colp sobre la taula i demanar
que es mire al Club de Futbol Gandia des de baix cap a dalt. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.